A la bassa del Puig de Santa Eugènia hi trobam aquest poble d'origen medieval amb 1.600 habitants. Inclou, a més, els llogarets de sesalqueries, alqueries, ses olleries i Sescolles. colles. Guillem Crespí presenta una candidatura avalada per quatre anys d'experiència en la gestió municipal al capdavant del Partit Popular. Pretén continuar els projectes començats aquesta legislatura. El socialista Miquel Àngel Coll vol donar més participació als taujans en el seu projecte municipal. També pretén treballar per aconseguir uns serveis públics de qualitat adaptats al segle XXI. Antoni Coll encapçala aquest partit independent amb la il·lusió de sumar noves idees al projecte del poble, incorporant experiència i optimisme.